Alba, vols dir que han d'estar tots els llums encesos? No saps que l'electricitat està molt cara? A més, t'has deixat una aixeta oberta. Ja veuràs quan els arribi la factura als teus pares. Doncs posem plaques solars i així tindrem la llum gratis. Amb plaques solars o sense, s'ha de fer un bon ús de l'electricitat. Deixa això i explica'm com t'ha anat l'escola avui. Avui la professora ens ha ensenyat a reciclar bé tots els residus que generem, perquè hi ha molts nens que encara no ho fan i llançaven les peles de la fruita al contenidor gris. Ai, carai, les restes de menjar van al marró. Ja ho sé, avi. Quan jo era petit no teníem aquests problemes. Quasi tot el que generàvem ho reprofitàvem d'una manera o altra. I quan fa d'això? No fa tant. I en aquell temps tenies cotxe? No era tan normal tenir cotxe. Abans no podíem desplaçar-nos tan fàcilment amunt i avall. Això sí, l'aire era molt més net i no teníem tants problemes respiratoris com ara, a causa de tots els vehicles que circulen per la ciutat. No tenir cotxe és un problema perquè aquest cap de setmana anirem a l'aquari a veure diferents animals i peixos i sense el cotxe no hi podríem arribar. Què m'estàs dient? Has mirat d'anar-hi en transport públic? Tens molts mitjans de transport que contaminen menys que el cotxe. Saps que quan era petit i anava a passejar pels camps sempre em trobava algun animal diferent? Ah, sí, avi? M'havia trobat molts senglars, guineus, esquirols, eriçons. Malauradament, cada vegada se'n troben menys, perquè estem ocupant molts espais per construir fàbriques, carreteres... Per revertir la situació actual de crisi climàtica global que afecta a tot el territori, l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí posarà en marxa el Pla d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica 2023-2030, que està estructurat en 6 eixos temàtics i comprèn diferents actuacions com augmentar la generació d'energia solar, afavorir la mobilitat sostenible ampliant i millorant la xarxa de ciclovies, comprometre els comerços amb el medi ambient, atorgant-los un segell qualificatiu, millorar els patis escolars amb la plantació d'espècies vegetals, fer ús d'aigües freàtiques pel reg de la via pública, garantint l'aigua necessària pel consum humà, o conscienciar els infants a través d'un pla educatiu escolar amb activitats mediambientals. Aquestes i d'altres actuacions tenen l'objectiu de reduir, com a mínim, el 55% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle per l'any 2030, respecte les emissions que es van realitzar durant l'any 2005. Descarrega't el Pla d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica de Sant Joan d'Espí. Crea el futur amb nosaltres.